El vòlei Sempre i Sant Pau depèn d'ell mateix per accedir a la fase d'ascens a la Superliga, un punt per sota de la part capdavantera de la taula. De menys a més, tot i les absències de Diego Roldán i Isaac Baliño, els de Vlado Obstevovski van acomiadar el 2020 amb 5 victòries consecutives i abans d'una llarga aturada que va iniciar-se el 12 de desembre. Dos mesos i mig després, els cooperativistes rebran el Petrer d'Alacant, un dels tres conjunts que marquen el tall entre accedir o no a la ronda definitiva. Petrer ha acabado por un punto, no se ha clasificado a Copa Príncipe, allí le hemos ganado 3-1, pero ha sido un partido muy igualado, donde como hemos ganado nosotros también podíamos perder. Hemos acabado bien la primera vuelta con un juego bastante y mucho mejor de como hemos empezado la primera, y ahora hemos trabajado bastante bien durante todo este tiempo. Ahora solo falta confirmar nuestra línea de ascendencia de nuestro juego y a ver en la primera jornada cómo va. El Cèbol Torredembarra, mentrestant, també travessa el millor moment de la campanya perquè no perd des del novembre, justament a Tarragona. L'equip de Carlos Mora i Iñaki Bescós sumen 3 punts menys que el vòlei Sant Pere i Sant Pau, però continua fora de les places de perill. Els del Baix Gaià passaran per la pista de la millor plantilla de la Superliga 2, almenys fins ara, al Mediterrani de Castelló. La idea que nosaltres tenim és la mateixa de sempre, que és competir i tenir opcions de guanyar. Fins ara ho hem aconseguit tots els partits. I la idea és seguir en aquesta dinàmica. Serà la segona jornada de la segona volta d'una Superliga 2 en què es va ajornar la primera i que preveu la celebració del derbi entre vòlei Sant Pere i Sant Pau i Cèbol per el 21 de febrer.